El primer punt de l'ordre del dia és donar compte de la sessió extraordinària del ple del decret de l'alcaldia 40-2018 relatiu a la liquidació del pressupost de l'exercici 2017. Senyor secretari, directament? És donar compte, la qual cosa, si cas... Sí. Raúl Casado, regidor d'Hisenda, ens ho explicarà. Bé, bona tarda a tots i totes. Gràcies, Montse. En aquest punt, com comentàvem, era donar compte, però com faig normalment cada exercici, m'agradaria fer 5 cèntims sobre la liquidació de l'exercici 2017, el dia 31 de desembre, i comentar una mica quin ha estat el resultat econòmic i el balanç de situació en qüestió. En primer lloc, si ens mirem el resultat pressupostari, que és previ ajustos, que després comentaré, tenim un resultat de 79.799,64 euros, és a dir, un estalvi net positiu, la qual cosa significa que amb els ingressos corrents, capítol 1 a 5 cobrint despesa ordinària, capítol 1 a 4, a més de la despesa financera i les amortitzacions que tinguéssim a llarg termini. Paral·lelament, cal aplicar una sèrie d'ajustos, que bàsicament són desviacions de finançament, per tal de saber quin ha estat exactament el resultat pressupostari ajustat del consistori. En aquest cas tenim 75.598,76 euros de crèdits gastats finançats en romanent, una desviació negativa de 100.844,152 euros, és a dir, aquells ingressos aplicats a despesa que és reconeguda durant l'exercici, però que encara resten pendents de reconèixer, i, per altra banda, una desviació positiva de 10.347,16 euros, és a dir, aquells ingressos rebuts durant l'exercici que s'aplica a despeses d'altres exercicis. Si agafem aquests paràmetres, el resultat pressupostari ajustat seria, com fica la proposta, de 152.895,39 euros. Per altra banda, en segon lloc, si mirem l'estat del romanent de tresoreria, tenim un total de 2.024.822,13 euros, que és el resultat de fer la diferència entre el binomi de fons líquids i drets pendents de cobrament per una banda i, per altra banda, les obligacions pendents de pagament neta que tenim. En tot, aquí, com passava també amb el resultat pressupostari, el que hem de fer és aplicar una sèrie d'ajustos, que bàsicament són dos. Els saldos d'autors cobrament, que pugen a 95.280,54, i l'accés de finançament afectat, que puja a 1.004.936,28 euros. Per tant, com dèiem, deduint aquests dos conceptes, en resulta que el romanent final és de 924.605,31 euros. En tercer lloc, i ja per acabar en aquest punt, comentar una mica què passa amb els controls que marca la llei orgànica d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, a saber l'objectiu d'estabilitat pressupostària en termes de capacitat o necessitat de finançament, l'objectiu de deute públic i la regla de la despesa. Aquests controls no es detallen en la proposta de ple en si, però si us puc mirar l'informe de liquidació, allà apareixen. En quant a l'estabilitat pressupostària, si agafem els ingressos i despeses de capítols 1 a 7, apliquem els ajustaments correctors que pertoquen i aquest exercici 2017 sorgeix una capacitat de finançament de 226.448 euros, que ve a ser aproximadament un 13% dels ingressos que tenim dels capítols 1 a 7. Pel que fa en últim lloc a la regla de la despesa, i a diferència, si en recordeu, de l'exercici anterior 2016, que recordeu la vam trencar degut a haver arribat regularment del romanent de tresoreria, en aquest exercici 2017 encara hi ha un marge positiu de 68.906 euros i per tant en aquest cas sí que es compleix amb la regla de la despesa. Per tant podem fer un balanç força o molt positiu, amb un estalvi net positiu, romanent final de tresoreria positiu, àmplia capacitat de finançament i per últim complint amb la regla de la despesa. Merci. Moltes gràcies, Raúl. Algun comentari al respecte? No? Bé, doncs ja hem donat compte i passarem al segon punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació, si s'escau, de la modificació de l'ordenança fiscal número 24, reguladora de la taxa de prestació de serveis dels cementiris locals. Senyor secretari, sisplau. Els acords a adoptar són, primer, aprovar provisionalment per l'exercici 2018 i següents la modificació de l'ordenança fiscal
fiscal 14 reguladora de la taxa per a la prestació dels serveis en cementiris locals. La modificació afecta l'article 6.1 d'aquesta ordenança que passa a tenir el següent redactat. Afecta les tarifes, en concret, en l'epígraf primer, adquisició i lloguer de nínxols, per l'atorgament de dret funerari per primer i segon ús, 339,90 euros. Per l'atorgament de dret funerari de columbari, 337,50 euros. I per lloguer de nínxols, 14 euros any. L'epígraf segon, pel manteniment, és per la conservació i neteja del cementiri en un any per nínxol existent, 11,90 euros per nínxol. I per la conservació, o sigui, pel columbari serien 8,33 euros per columbari. I pel títol de propietat, per l'expedició del títol de propietat, seran 189,70 euros. En el supòsit que l'epígraf tercer, la quota tributària es reduirà si s'han d'expedir més d'un títol de propietat del mateix subjecte passiu que és la mateixa sol·licitud, atès que tan sols s'haurà de publicar un anunci en el butlletí oficial corresponent. Segons publicar al públic en el taulell d'anuncis de l'Ajuntament l'anterior acord provisional, així com el text complet de l'ordenança fiscal modificada durant el termini de 30 dies hàbils comptats des del dia segon de la publicació de l'anunci d'exposició en el butlletí oficial de la província de Barcelona. Durant el període d'exposició pública de l'ordenança, els que tinguin algun interès directe o resultin afectats en les termes previstes a l'article 18 del text reforç de la llei reguladora de hisendes locals aprovat pel Reial Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març, podran examinar l'expedient i presentar les reclamacions que estimin oportunes. Transcorregut el termini d'exposició pública sense haver-se presentat reclamacions, els acords adoptats restaran definitivament aprovats. Tercer, l'acord definitiu en matèria de modificació d'ordenances fiscals, així com el text reforç aprovat, serà objecte de publicació al butlletí oficial de la província de Barcelona i quan notificar el present acord per l'organisme de gestió tributària atesa la delegació realitzada per l'Ajuntament de gestió i captació de la taxa a les carreteres fèdiques. Desenvoluparem aquest punt de Cisco com a regidor de cementiris. Bé, bona tarda a tots i a totes. En primer lloc, repassant el primer epígraf, s'hauria d'incloure lloguer de nínxols i columbaris, perquè són les dues coses. L'altre és una cosa aquí. Bé, aquesta ordenança es porta avui a aprovació, ja que al nostre cementiri hi havia un dèficit amb un servei que era el tema de poder ficar les cendres de la gent. Llavors s'han instal·lat uns columbaris que estan col·locats en una paret i aleshores per poder oferir el servei l'altra qüestió és aprovar l'ordenança per poder cobrar aquest servei, que és el que fem avui. Algun comentari al respecte a aquest punt? No? Jo passaríem a la votació. Vots favorables? S'aprovarà per unanimitat aquest punt de l'ordre del dia. El tercer punt és l'aprovació, si s'escau, de la modificació de la composició de la Comissió Especial de Comptes. Senyor secretari, sisplau. Els acords a adoptar són, primer, substituir la senyora Iris González Figueras per la senyora Maria Antònia Armeja Salvatella a la Comissió Especial de Comptes de l'Ajuntament de Sant Cugat Sesgarrigues. La composició de la Comissió Especial de Comptes serà la que es detalla a continuació. Serà presidida per l'alcaldessa integrada pels següents regidors i regidores: Raúl Casado Ruiz i Maria Antònia Armeja Salvatella. Algun comentari sobre perquè no hi ha res a dir? No. Doncs passaríem a votació, no? Sí. Vots favorables? S'aprova per unanimitat el tercer punt de l'ordre del dia. Seguim pel quart punt. Aprovació inicial, si s'escau, del reglament d'ús de la piscina municipal de Sant Cugat Sesgarrigues. Senyor secretari, sisplau. Els acords a adoptar són, primer, aprovar inicialment el reglament d'ús de la piscina municipal de Sant Cugat Sesgarrigues, l'avantprojecte de la qual es transcriu l'annex de la present proposta. Segon, sotmetre l'aprovació
l'aprovació d'aquest reglament a informació pública i audiència als interessats per un termini de 30 dies a efectes de reclamacions i suggeriments mitjançant la institució del corresponent edicte en el butlletí de la província, diari de la Generalitat i tauler d'anuncis d'aquesta corporació i al portal de transparència de l'Ajuntament, transcorregut el qual, sense haver-se presentat reclamació ni suggeriment, s'entendrà aprovat definitivament sense necessitat de nou acord. El termini començarà a comptar a partir de l'endemà de la publicació al butlletí de la província. Tercer, aprovat definitivament el reglament es publicarà íntegrament en el butlletí de la província i entrarà en vigor l'endemà d'aquesta publicació. Així mateix, si s'envia l'anunci al tauler d'anuncis d'aquesta corporació al portal de transparència i en el diari de la Generalitat, on s'anunciarà la referència al butlletí de la província on s'hagués publicat íntegrament el text. I quart, comunicar aquest acord a l'administració de l'Estat i de la Generalitat dins del termini dels 15 dies següents a la seva aprovació. Gràcies, senyor secretari. Desenvoluparà aquest punt el Cisco de la Cruz com a regidor d'Esports. Bé, com diu la proposta, doncs estem aquí aprovant, portant la proposta d'aprovació d'un reglament d'ús de la piscina. D'això es va fer un treball en comissió, es va fer una comissió i es va fer un treball aquí a l'Ajuntament on estaven presents tots els grups polítics, on es van treballar tots els punts. Va quedar un de penjat, que era el tema de l'aforament, que després es va consultar, que finalment ha quedat amb 156 banyistes la piscina gran, degut als 312 metres que té, 8 banyistes a la piscina al bas petit i l'aforament màxim de la zona d'estada serà d'unes 200 persones. Una vegada aclarit això, consultat i acordat, doncs és tot un reglament d'ús que es farà més fàcil a tots plegats saber què es pot i què no es pot fer a dintre la piscina municipal. Gràcies, Cisco. Una aportació sobre aquest punt de l'ordre del dia? No? Bé, doncs passaríem a l'aprovació d'aquest reglament d'ús de la piscina. Vots favorables? S'aprova per unanimitat aquest punt. El cinquè i darrer punt és la moció que presenta Esquerra Republicana per l'alliberament de les preses i presos polítics, el retorn dels exiliats i exiliades i la denúncia de la deriva antidemocràtica i autoritària de l'estat espanyol. La part dispositiva passaria... Ah, sí. Però la llegiu vosaltres? Doncs la llegim. Bé, abans de llegir-la, aquesta moció que presentem avui ens l'ha fet arribar l'AMI, l'Associació de Municipis per la Independència, i també l'Associació Catalana de Municipis. Tant a nosaltres com a tots els ajuntaments entenem que aquí també ha arribat. Això per una banda. Per l'altra banda, ens agradaria que donéssim suport avui a la moció que presentem per uns quants motius. En un principi perquè entenem que si llegim l'editorial que fa l'alcaldessa el dia a dia d'aquest mes d'abril solidaritzant-se amb els presos i les famílies, això és un punt important. També avui, que és un dia complicat amb el tema dels CDRs, els comitès de defensa de la República que estan en el punt de dia. Fem un procediment. Primer llegim la moció i després l'envolupament. Sisplau, és que és un procediment. Bueno, és una tonteria, però si vols així ho farem així humanes, com sempre. Molt bé, moltes gràcies. De res. Ho repetiré 2 vegades, però has escoltat 2 vegades el que acabo de dir. Bé, la moció que presentem avui ja es situa el títol que era i diu així: Catalunya ha tornat a patir altra vegada un nou atac repressiu per part del govern de Mariano Rajoy del bloc del 155, conjurats amb el poder judicial i policial de l'Estat. L'onada repressiva contra els catalans i les catalanes és majúscula i el govern espanyol està disposat a tot, fins i tot a vulnerar els drets civils, polítics, humans, més bàsics per tal d'erradicar qualsevol signe de dignitat del poble català. Intenten esclafar la voluntat de la sobirania popular, empresonant injustament els nostres legítims representants polítics, públics, tots ells gent de pau.
El passat divendres 23 de març quedarà gravat en la memòria del nostre país com un nou dia trist i negre. L'empresonament injust, arbitrari i abusiu de les diputades i diputats Carme Forcadell, Dolors Bassa, Jordi Turull, Raül Romeva, Josep Rull i l'exili de la Marta Rovira tornarà ressonant als annals de la història del nostre país com un nou episodi fosc de repressió i de vulneració dels principis democràtics més elementals. Un escenari que queda agreujat per la recent detenció del president legítim de Catalunya, Carles Puigdemont, totalment incomprensible davant la comunitat internacional. Un divendres negre no només pel poble català sinó també pel poble espanyol, on cada vegada hi ha més intensitat els seus ciutadans estan perdent els drets i llibertats més bàsics i inviolables en qualsevol país que es pretengui a si mateix com a democràtic i civilitzat. Davant d'aquesta nova injustícia, d'aquesta ignomínia, d'aquest acte d'autoritarisme intransigent que ens recorda de manera inevitable les èpoques més fosques de l'Espanya del segle XX, des del món local no podem restar hipertèrrits i ens alcem per dir, sense vacil·lar, que continuarem defensant les nostres idees polítiques. No hi haurà prou barrots per silenciar-les. Avui, un cop més, volem dir molt alt i clar, sempre estarem al costat d'aquells representants que defensen la voluntat del poble, del mandat de l'1 d'octubre i el resultat de les eleccions del 21 de desembre. I l'Estat, en lloc d'actuar com una democràcia madura, on el diàleg i l'acord són el motor de la cohesió de la societat, han decidit oferir cops de porra, menyspreu, humiliació, amenaces i finalment presó. Una causa general contra l'independentisme, una autèntica cacera de bruixes, feroç i salvatge, sense mesura. Potser, ingenuament, es pensen que llevant-nos els nostres representants, en Carles Puigdemont, la Carme Forcadell, l'Oriol Junqueras, el Jordi Turull, la Marta Rovira, el Raül Romeva, la Clara Ponsatí, l'Antoni Comín, el Joaquim Forn, el Josep Rull, el Lluís Puig, la Dolors Bassa, el Meritxell Serret, el Jordi Cuixart, el Jordi Sánchez i l'Anna Gabriel, ens rendirem i dimitirem d'exercir el nostre mandat democràtic, emanat directament dels ciutadanes i ciutadans. Res més lluny de la realitat. Ens mantindrem ferms en defensa de la causa més justa que hi pot haver, la llibertat i el ple exercici de la democràcia. Contra la dictadura del 155 trobarem un poble compromès i ferm, perquè la nostra lluita és la lluita dels homes i de les dones lliures i justos, que volen ser tractats com a ciutadans i no com a súbdits. Per tots aquests motius, l'Ajuntament de Sant Cugat acorda: primer, exigir la llibertat immediata de totes les preses i presos polítics, Carme Forcadell, Oriol Junqueras, Jordi Turull, Raül Romeva, Joaquim Forn, Josep Rull, Dolors Bassa, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez. Segon, exigir el retorn de tots els consellers i polítics catalans exiliats, Carles Puigdemont, Marta Rovira, Clara Ponsatí, Antoni Comín, Lluís Puig, Meritxell Serret i Anna Gabriel, i la garantia del respecte absolut als seus drets polítics, ciutadans i humans, sense veure sotmesos a cap judici pel seu lliure exercici polític. Tercer, declarar la vulneració de les llibertats de les persones recollides i protegides en tots els tractats internacionals i manifestar la persecució de la lliure expressió, de la vulneració dels drets polítics i humans i del dret a decidir dels ciutadans per part d'un estat que jutja les idees i empresona de forma il·legal. Quart, denunciar la greu manca de separació de poders de l'estat espanyol, així com la manipulació i coacció dels mitjans de comunicació per part de l'Estat. Cinquè, demanar a les institucions europees que no continuïn emparant accions pròpies d'una dictadura i apel·lar a la justícia internacional perquè intercedeixi de manera immediata i garanteixi el respecte als drets dels ciutadans catalans. Sisè, instem a totes les entitats de Sant Cugat Sesgarrigues a defensar els drets fonamentals, civils, polítics, la llibertat, la democràcia i els nostres legítims representants escollits democràticament pel Parlament de Catalunya. Setè, atenent a la crida del molt honorable president del Parlament de Catalunya, el senyor Roger Torrent, aquest Ajuntament vol mostrar el seu suport a la crida unitària del president i també a la plataforma Espai, Democràcia i Convivència, que té com a objectius la defensa de les institucions catalanes, la convivència, la cohesió social, els drets i la llibertats de la ciutadania. Vuitè, comunicar al Parlament de Catalunya, a l'Oficina del Parlament Europeu de Barcelona, a l'Oficina del Comissionat de l'ONU pels Drets Humans, així com a l'Associació Catalana de Municipis i l'Associació de Municipis per la Independència, l'aprovació d'aquesta moció. Això és el que presentem avui al ple. Bé, el que dèiem,
que ens agradaria que donés suport a la moció, més quan llegim l'editorial que vas fent el dia a dia del mes d'abril, on suposo que en nom de l'equip de govern us solidaritzeu amb els presos, les preses i les seves famílies. I també avui, que és un dia estrany pels comitès de defensa de la República, que estan en el punt de mira de l'autoritarisme de l'Estat. Uns CDRs que amb les seves accions pacífiques volen demostrar la força de la gent d'aquest país. Sense anar més lluny, el CDR de Sant Cugat voldríem posar-lo en valor. Nosaltres en som membres, vosaltres dues també en sou membres. Després també és de lògica que si tots els que estem avui aquí ens solidaritzem amb els presos i les preses i les seves famílies, si la majoria dels que formem part d'aquesta taula formem part del Cercle del Poble, si al balcó de l'Ajuntament vinc una pancarta demanant la llibertat de la gent presa, entendrem i esperem i desitgem que doneu suport a la moció que avui presentem. Bé, gràcies, Montse, de nou. En aquest sentit, m'agradaria exposar una mica i explicar el nostre sentit de vot en aquesta moció. Començaré perquè no sigui dit per les coses bones que trobem d'aquesta moció. Principalment el que trobem bo és l'esperit de la moció que compartim absolutament, com és exigir la llibertat immediata dels presos i les preses polítiques, evidenciant l'absolut sense sentit en el qual ens hi posem frontalment de la judicialització de la vida política, de la presó preventiva, de les extradicions, de les imputacions de tipus objectius delictius inexistents, l'aplicació de l'article 155, etc. També estem d'acord amb diversos punts dels que es proposen aprovar avui, com pot ser, per exemple, el suport a la plataforma de democràcia i convivència, el respecte, òbviament, a les llibertats i drets de tots i totes, i, com no, els principals punts com són l'exigir la llibertat immediata dels presos i preses i el retorn d'aquells que estan fora. Amb tot, per altra banda, també trobem, no vull dir coses dolentes, sinó coses no tan bones o que no compartim o no hi estem d'acord del tot. Personalment, una mica no compartim massa el to o la redacció de l'exposició de motius. No és tant el que es diu, sinó com es diu. I tampoc hem tingut la possibilitat de poder arribar a un consens per tal de treballar aquesta moció. I a part hi ha un punt que es proposa aprovar que tampoc compartim, diríem, del tot, com per exemple, creiem que com a Ajuntament no hem d'instar a cap entitat a fer res, principalment perquè moltes d'elles incorporen els seus estatuts socials no immiscuir-se en temes ni en coses de caràcter polític, i també sobretot perquè bàsicament creiem que si algú ha d'instar alguna entitat a fer alguna cosa són els seus propis socis i sòcies en tot cas. Tot i així, resumint i posant tot en una balança, entenem que el veritablement important aquí és preservar, com he dit abans, l'esperit primer i últim d'aquesta moció, que no és un altre que exigir, demanar, reclamar la llibertat dels presos i les preses polítiques que tenim actualment, i per tant, donat aquests pros i aquests contres que he comentat, el que farem nosaltres és un vot d'abstenció per tal que amb els 3 vots d'Esquerra Republicana a favor, òbviament, es pugui aprovar aquesta moció, una moció que sumaria ja a les aprovades en aquest consistori, com per exemple que vam aprovar en defensa de la República i de no reconeixement de la monarquia, per retrobar l'aplicació de l'article 155, exigir la llibertat dels Jordis, la que va presentar el CDR que ara comentàveu sobre el condemna també a l'article 155 i la sistemàtica de judicialització que hi ha de la vida política i de l'empresonament injust darrerament, o com per exemple l'última que vam aprovar sobre l'escola catalana i el model d'immersió lingüística. Això seria. Merci. Gràcies, Raül. Algun comentari? No. Jo sí que voldria posar en valor ara el tema que en aquest ple públic ens abstinguem per una qüestió de respecte a les persones de tractar temes personals de les persones. I és la segona vegada que ho veig en aquest ple, una vegada respecte al Cisco de la Cruz, i
fèieu públic una sèrie de coses que són personals de les persones i no teniu per què fer públiques. Avui en concret s'ha parlat d'aquest tema de si eren membres del CDR dues persones de que estàvem aquí. No, cadascú pot parlar de les seves coses personals, però no coses personals de terceres persones. Si nosaltres volem fer públic qualsevol cosa, ja ho farem. Per tant, i això és una opció personal d'una persona. Per tant, per qüestió de respecte i d'educació, demano que en aquest ple no es treguin temes personals i que si es volen explicar coses personals ho té de ser la mateixa persona que ho digui. Passat avui aquí, amb el tema del CDR, que pel fet de pertenèixer a un grup de WhatsApp no vol dir que tu estiguis implicada i militant i hi ha molts nivells d'implicació. I això és una qüestió personal. Per tant, respecte màxim. També va passar un altre dia amb el Cisco que si deixava o no la regidoria abans que tu diguessis qualsevol cosa. I això també és una cosa personal. Per tant, demano que en el ple es respectin els aspectes personals i si algú vol donar a conèixer alguna cosa té de ser la pròpia persona interessada. Només de fer aquesta observació perquè ens serveixi per altres vegades. D'acord? Passaria a una votació... Per al·lusions deixa'm dir alguna cosa. Digues, sí. Em sorprèn que comentis que el Cisco li vam dir si... vam fer un comentari en relació a si plegava o no plegava. El poble anava ple, no en sabíem res, no era cap falta de respecte, era senzillament informació. Era senzillament informació, sense cap mena d'intencionalitat de res. Era una pregunta, no era cap altra cosa. Si t'ha molestat el que he dit en relació a vosaltres, disculpes, tal com nosaltres formem part d'un grup de WhatsApp, es queda aquí, però no hi havia cap intenció de res. De res, no t'ho prenguis malament, perquè no hi havia intenció de res. Simplement, temes personals no surten al ple i ja està. És altra cosa, si volem saber alguna cosa personal d'una persona, parlem. De persona a persona, cadascú es comenten les coses. Jo no ho he dit, però és que temes personals no han de sortir al ple. Són unes normes de joc, diguéssim. Bueno, però això ja és del comportament cívic de les persones, de parlar en públic. Passem a votació la moció. Vots favorables, abstencions. S'aprova aquesta moció per 3 vots favorables i 4 abstencions. Arribat a aquest punt, aixecaríem el ple a les 19:33 hores. Moltes gràcies i bona